Els jutjats d'Olot investiguen l'abast de la difusió d'una sèrie de vídeos que un jove de la Garrotxa hauria compartit a través del telèfon mòbil després de trencar amb la seva parella abans de les dates de Nadal. En els vídeos es veuria a la parella mantenint relacions íntimes que el jove hauria difós sense el consentiment de la noia. El jove va ser detingut el passat 7 de gener després que l'afectada presentés una denúncia en conèixer que els arxius estaven circulant per WhatsApp, el programa de missatgeria instantània a través de telèfons mòbils. El noi va ser retingut durant dos dies i ja ha estat deixat en llibertat, però la instrucció continua oberta. El jutge, la fiscalia i l'acusació particular han d'estudiar l'aplicació del punt 7 de l'article 197 del Codi Penal, que es va afegir arran del cas de la regidora socialista Olvido Hormigos quan el seu amant i alcalde de Los Llevenes, Toledo, va difondre un vídeo de contingut sexual sobre la seva persona. Aquesta modificació és perquè hi ha hagut en els darrers temps moltes denúncies eh, davant de, de la policia, eh, de, de ciutadans que es veien vulnerada la seva intimitat amb les noves tecnologies. No? I hi havia com una desprotecció d'aquestes persones que havien cedit el seu consentiment en un àmbit molt íntim, eh, perquè s'utilitzessin fora d'aquest àmbit, no? Això estava hi havia aquesta desprotecció, per tant, sí que hi ha una casuística gran de de casos similars que que s'estan actualment estudiant i que s'estudiaran molt probablement en els propers mesos en els tribunals. No? I caldrà, com dèiem, veure els el, jutges com, com gestionen la interpretació o bàsicament les grans línies d'interpretació d'aquest article. La instrucció del cas Dolot investiga si els vídeos s'han difós a través d'altres mitjans, si el sospitós és efectivament l'automaterial del fet i si hauria de ser l'únic responsable. Diverses persones han reenviat els arxius que afecten a la denunciant. Després de la modificació, el codi penal castiga amb penes de 3 a 12 mesos de presó, aquells que difonguin a tercers imatges que atemptin contra la intimitat d'una persona. Qualsevol altra persona que hagi facilitat la, o, aquesta comissió del delicte o, o continuar, diguéssim amb aquesta pràctica, es pot arribar a entendre també com a col·laboradora o com a autora d'un de, de, delicte per tant, qualsevol que hagi difós a l'hora doncs, aquestes imatges, pot haver eh, comès eh, o pot haver acabat cometent pot haver acabat tinguent responsabilitat també penal. El que és important és prendre consciència no? a nivell general de que si ens arriba algun tipus d'imatge o de contingut d'aquest tipus al mòbil, si nosaltres el, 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 que trenquem aquesta, aquesta línia de difusió, no? perquè si continuem amb aquesta línia podem ser còmplices o podem, podem tenir també responsabilitat. La interpretació del jutge en aquest cas constituirà un precedent a l'hora d'entendre el nou article del Codi Penal i tractar aquests tipus de casos provocats per l'abans de la tecnologia i l'ús que se'n fa.